Feu un pas endavant, cap al Hobbit, i semblà fer-se alt i amenaçador. La seva ombra omplí la petita cambra. En Bilbo se'n retirà fins la paret, panteixant, amb la mà crispada dins la butxaca. Van romandre una estona cara a cara, i l'aire de la sala s'estremí. La mirada d'en Gandalf restà fixa sobre el Hobbit. Aquest relaxà lentament les mans i començà a tremolar. «No sé què t'ha agafat, Gandalf», va dir. «Mai no t'havies comportat així. A què treu cap, tot això? És meu, no? Jo el vaig trobar i en Gollum m'hauria matat si no me l'hagués guardat. Per més que ell ho digués, no sóc pas cap lladregot». «Mai no he dit que ho fossis», respongué en Gandalf, «i jo tampoc no ho sóc. No intento robar-te, sinó ajudar-te. M'agradaria que confiessis en mi, com solies fer». Va girar-se i l'ombra passà, i semblà tornar a quedar reduït a un vell grisenc, encorbat i consirós. En Bilbo es passà la mà per damunt els ulls. «Disculpa'm», va dir, «però m'he sentit tan estrany. Tot i que, en certa manera, seria un descans no haver-me'n de preocupar mai més. Darrerament s'ha convertit en una obsessió molt gran. De vegades l'he sentit com un ull que m'estigués mirant, i constantment tinc ganes de posar-me'l i desaparèixer. No t'ho pots imaginar. O em pregunto si el tinc ben guardat i el trec per estar-ne segur. He intentat de tenir-lo tancat amb pany i clau, però vaig descobrir que no aconseguia tranquil·litzar-me si no el duia a la butxaca. No sé per què, i sembla que no sóc capaç de decidir-me». «Aleshores deixa que decideixi per tu», va dir en Gandalf. «Ja estava decidit. Vés-te'n i deixa-la enrere. Deixa de posseir-lo. Dóna-la en Frodo, i jo en tindré cura». En Bilbo restà un instant tens, dubitatiu. Per fi sospirà. «Entesos», va dir amb un esforç. «Així ho faré». I tot seguit s'encongí d'espatlles i va somriure alegrement. Al capdavall, continuà, tot l'afer de la festa era per això, de debò. Regalar piles d'obsequis d'aniversari per, d'alguna manera, facilitar la tasca de donar-lo un altre. A la fi no ha estat més fàcil, però fora una pena que tots els preparatius no servissin de res. Tota la broma se n'aniria a en Norris. «Realment, trauria l'únic valor que he trobat en tot aquest afer», reblà en Gandalf. «D'acord, doncs», va fer en Bilbo. «Anirà a parar en Frodo amb tota la resta». Inspirava amb força. «I ara, de debò, he de posar-me en camí o algú altre em deturarà. Ja m'he acomiadat i no voldria tornar a començar». I va agafar la bossa i es dirigí cap a la porta. «Encara et dus l'anell a la butxaca», va dir el màgic. «Ves per on?», exclamà en Bilbo. «I el meu testament i tots els altres documents? Més val que te'l quedis i li donis tu. Serà la forma més segura». «No, no em donis l'anell a mi», va dir en Gandalf. «Deixa'l damunt la lleixa. Allà estarà prou segur fins que arribi en Frodo. Jo l'esperaré». En Bilbo va treure's el sobre, però, quan estava a punt de dipositar-lo al costat del rellotge, la seva mà feu una estrabada i el paquet va caure a terra. Sense donar-li temps a recollir-lo, el màgic s'ajupí, el recollí i el deixà al seu lloc. Un estreminent d'ira creuà ràpidament el rostre del Hobbit, una altra vegada. Però tot d'una, donà pas a una mirada d'alleujament i a una rialla. «Bé, ja està fet», va dir. «Ara me'n vaig». Sortiren fins al rebedor. En Bilbo trià el seu bastó preferit del paraigüer i començà a xiular. 3 nans sortiren de diferents habitacions on havien estat acafarats. «Tot llest?», preguntà en Bilbo. «Tot està empaquetat i etiquetat?» «Tot», van respondre. «Molt bé, som-hi doncs», i sortí per la porta principal. Feia una nit agradable i el cel negre centellejava d'estels. Mirà amunt, ensumant l'aire. Quin goig tornar a sortir, tornar a emprendre el camí amb els nans. Això és el que realment he estat desitjant des de fa anys. «Adéu-siau», va dir, contemplant la seva antiga casa i fent una reverència davant la porta. «Adéu-siau, Gandalf!» «Adéu-siau, o a reveure, Bilbo. Fes bondat, ja ets prou grandet i, segurament,
prou assenyat. Fer bondat, tant més. No et preocupis per mi. Em sento tan feliç com en els moments més feliços de la meva vida. I això ja és dir molt. Però ha arribat l'hora. Per fi començo a bellugar els peus. Va afegir, i després, amb veu baixa, com si ho fes per ell mateix, començà a cantar amb dolçor en l'obscuritat. El camí va sempre endavant. Des de la porta on començà, molt enllà es va allunyant. L'he de seguir, ho he de provar. Seguir-lo amb pas animat fins que ens dugui als grans vials, on es creuen els destins. I un cop allí, no ho sé dir. Després, sense dir res més, donà l'esquena a les lluminàries i a les veus dels prats i de les tendes i, seguit pels seus 3 companys, feu un tomb pel jardí i apressà el pas pel llarg viarany de baixada. Un cop a l'extrem inferior, saltava per un punt on la bardissa era més baixa i s'endinsà camps enllà, tot perdent-se en la nit com els xiuxiuets del vent entre les herbes. En Gandalf va romandre una llarga estona sotjant la nit en la direcció per on havia desaparegut. Adeu-siau, Bilbo. Fins ben aviat. Va dir amb un murmuri i tornà a entrar a la casa. En Frodo arribà poc després i se'l trobà assegut a les fosques, absort en els seus pensaments. «Se n'ha anat?» preguntà. «Sí», va respondre en Gandalf. «Per fi se n'ha anat. M'hauria agradat... Bé, vull dir que fins aquest vespre he estat confiant que no fos més que una broma. Com que sempre feia broma sobre les coses serioses. Tant de bo hagués tornat una mica abans, si més no, per dir-li adeu. Crec que a la fi s'ha estimat més poder escapolir-se silenciosament», va dir en Gandalf. «No et sàpiga greu, no li passarà res. De moment. T'ha deixat un paquet, és aquí». En Frodo agafà el sobre de la lleixa de la llar de foc i se'l mirà, però sense obrir-lo. «Em sembla que hi trobaràs el seu testament i tots els altres documents», va dir el màgic. «Ara ets amo i senyor de l'Artsuzac, i m'imagino que també hi trobaràs un anell d'or». «L'anell!» exclamà en Frodo. «Me l'ha deixat a mi? Em pregunto per què ho ha fet. Amb tot, potser serà útil». «Potser sí o... potser no», comentà en Gandalf. «Jo, si fos tu, no l'empraria pas, però guarda-la en secret i ben amagat. I ara me'n vaig a dormir». Com a amo i senyor de l'Artsuzac, en Frodo considerà que li pertocava el penós deure d'acomiadar els convidats. Per tot el prat ara ja s'havien propagat rumors de sorprenents esdeveniments, però en Frodo es limitava a dir: «Segur que al matí tot quedarà aclarit». Cap a mitjanit arribaren carruatges per recollir els convidats més importants. Un a un s'allunyaren sotraguejant, atapeïts de hòbbits amb la panxa plena, però no gens satisfets. Els jardiners arribaren tal com estava previst i s'endugueren amb carretons a aquells qui, accidentalment, havien quedat endarrerits. La nit s'escolà lentament. Sortia el sol. Els hòbbits es llevaren bastant tard. El matí avançà. Arribà gent i començà, tal com estava ordenat, a netejar l'embalat i a treure les taules i cadires i les culleres, els ganivets, ampolles i plats, i els fanalets, i els testos amb plantes en flor, i les molles de pa i les restes de piules i les bosses, els guants i mocadors que hom havia oblidat, i el que quedava del menjar, que no era gran cosa. Després arribà més gent, a qui ningú no havia ordenat de fer res, saquets i bòfins i voltors, i tucs, i d'altres convidats que vivien o que s'havien allotjat a prop. Cap a migdia, quan fins i tot els que més s'havien omplert la panxa ja s'havien llevat i tornaven a rondar, l'Artsuzac havia congregat una munió de gent considerable, no convidada, però tampoc inesperada. En Frodo esperava el marxapeu de la casa, somrient, però semblava força cansat i preocupat. Saludà tots els visitants, però no tenia gaire més per dir que la nit anterior. La seva resposta a totes les preguntes fou simplement aquesta: «El senyor Bilbo Saquet se n'ha anat, i que jo sàpiga, per sempre». Alguns dels visitants els convidà a entrar a la casa, perquè en Bilbo els havia deixat alguns missatges. Dins el rebedor hi havia apilada una gran diversitat de paquets i versells i alguns mobles petits. Cada cosa duia lligada a una etiqueta.
n'hi havia diverses d'aquesta mena. Per a l'Adelard Tuc, per a ell tot sol d'en Bilbo. Això en un paraigua. L'Adelard se n'havia endut molt sense cap mena d'etiqueta. Per a la Dora Saquet, un record d'una llarga correspondència, amb amor d'en Bilbo. Aquesta col·locada en una gran paperera. La Dora era la germana d'en Drogo i la parenta femenina més gran d'en Bilbo i d'en Frodo. Tenia 99 anys i havia escrit raimes senceres de bons consells durant més de mig segle. Per en Milo Caus, esperant que li sigui útil, d'en Bilbo Saquet. Lligada a una ploma daurada i un tinter. En Milo no contestava mai les cartes. Per a ús de l'Angèlica, de l'oncle Bilbo, en un mirall rodó i convex. Era una de les joves Saquets i, òbviament, considerava que tenia una cara molt bufona. Per a la col·lecció de Lugo Serrafaixes, un donant, aquesta en una prestatgeria buida. Lugo sempre demanava llibres prestats, però eren comptades les vegades que els tornava. Per a la Lobelia Vilagossots i de Saquet, aquest regal, i l'etiqueta anava lligada a un estoig de culleres de plata. En Bilbo creia que ella havia adquirit moltes de les seves culleres aprofitant que ell era absent quan havia efectuat el seu anterior viatge. I la Lobelia ho sabia prou bé. Quan es presentà avançat ja el dia, agafà de seguida la ironia, però també agafà les culleretes.